Una vegada hem creat el nostre projecte, ja podem començar a fer les nostres primeres consultes. En aquest vídeo explicarem com crear una consulta bàsica. Ens hi posem? Per començar a crear una consulta, seleccionarem el botó Consultes i clicarem el botó Crea. Així, al costat, se'ns activa una nova pestanya que ens indica que hem començat a crear una consulta nova i a la part inferior esquerra apareixeran tres pestanyes més. La pestanya Taules, des d'on podrem veure la taula o taules que hem seleccionat per crear la nostra consulta. La pestanya Consulta, des d'on nosaltres l'anirem definint, indicant els camps i criteris que volem aplicar-hi. I la pestanya SQL, des de la qual el mateix programa Click and Decide anirà escrivint en codi SQL totes les ordres que anem establint per definir la nostra consulta. Des de la pestanya Taules veurem, a més, que la finestra ha quedat dividida en tres parts. A la part superior esquerra veurem tots els orígens de dades que tenim disponibles en funció del nostre perfil. El més habitual és que seleccionem l'origen de dades Model Tot. En fer clic a sobre, a la banda dreta, se'ns carregaran tota una sèrie de taules. Totes aquestes dependran també del perfil que nosaltres tinguem del Click and Decide i l'àmbit de dades al qual puguem accedir. Per seleccionar una taula per començar a treballar la nostra consulta, simplement haurem d'arrossegar-la cap a la part inferior de la pantalla. Si ens hem equivocat en el moment d'arrossegar la taula i hem seleccionat una que no ens interessava, la podem eliminar fent clic a sobre del títol i prement Suprimir amb el botó del teclat. Una altra manera de seleccionar una taula seria fent doble clic directament a sobre del seu nom. La diferència és que si es fa d'aquesta manera, Click and Decide fa un salt de pestanya i ens porta directament a la pestanya Consulta. Això no impedeix que, igualment, si ens hem equivocat, seleccionant la taula, podem tornar a la pestanya de taules, fer clic a sobre de la taula que hem seleccionat per error i prémer el botó Suprimir del teclat. D'aquesta manera, tornarà a quedar eliminada. Per al nostre exemple, seleccionarem una de les taules més habituals, la taula 90-10 persona. En aquesta taula ens trobarem totes les persones que actualment estan treballant o bé han de rebre alguna retribució en el mes en curs. Podríem veure-hi persones, per exemple, que han deixat de treballar ahir o abans d'ahir del mes en curs. Seleccionem la taula que ens interessa i fem un doble clic i veiem com Click and Decide ens porta a la pestanyeta de consulta. Aquí podrem veure, a la part superior, com s'indica el nom de la taula que hem seleccionat per crear la nostra consulta. A més, descobrim una columna que ens parla del nom dels camps que podem escollir per crear-la. El seu nom dependrà de la taula seleccionada, ja que estan agrupats per tipologia. Podrem veure que al començament del nom del camp sempre hi ha 3 o 4 caràcters que ens indiquen la tipologia de dades que ens trobarem dins d'aquests camps. Per exemple, els primers camps fan referència a la ubicació de les persones, atès que comencen per UBIC. Després ens trobem uns altres camps que fan referència a indicadors i els que comencen per PERS, sabem a què fan referència? A les dades personals de les persones que formen part d'aquesta taula. Si continuem baixant, veurem camps que comencen per ADRE, que són camps que contenen informació de les adreces d'aquestes persones. Si continuem baixant, veurem camps que fan referència a la relació contractual. Són els que comencen per PLRC. Continuem baixant i veurem uns que comencen per PLSA, ja que són camps que fan referència a la situació administrativa. D'altres que comencen per PLPT, que són dades que referencia els punters i així successivament fins a arribar al final. Els dos darrers camps ens informen sobre la data i l'hora de càrrega. En concret, aquesta taula Persona s'actualitza diàriament. Al costat del nom dels camps ens trobem una altra columna que fa referència al tipus de dades que contenen aquests camps. Veurem que hi ha camps que són camps de tipus numèric.
camps de tipus text i d'altres que contenen dades que són dates. Una altra columna que ens mostra informació és aquesta. De què ens parla? De longitud. Aquí veiem la quantitat de caràcters que poden arribar a tenir aquests camps. Hem de tenir en compte que Click and Decide sempre omple aquests camps amb la quantitat de caràcters que indica la columna longitud. Per exemple, si cerquem un camp, com podria ser aquest del camp pers nom, ens està indicant que té 18 caràcters. I dintre d'aquest camp veiem una persona amb un nom curt, com podria ser Anna, que té 4 caràcters. Click and Decide omplirà des del 5è caràcter fins al caràcter número 18 tota aquesta informació, tots aquests caràcters amb espais, i això ens pot condicionar en el moment que vulguem aplicar un filtre o un criteri. Què més hem de tenir en compte a l'hora de crear consultes? Per exemple, les tres columnes que tenim aquí a la banda esquerra. Les ulleres ens indicaran si el camp està seleccionat o no. Aquesta columna de les tres ratlletes vermelles ens indicarà si estem ordenant per un camp o no. I aquest botó que té aspecte de lupa és des del qual nosaltres especificarem els criteris o filtres que ens interessin. En el nostre exemple, agafarem el camp que ens donarà informació de la unitat orgànica on està ubicada la persona. Aquests camps els tenim a la part superior, al principi de tot. Són els camps que parlen d'UBIC, un òrgan codi. UBIC, un òrgan nom. D'aquesta manera, seleccionem aquests dos camps simplement fent un clic al costat, a la columna de les ulleres. Un altre camp que podem seleccionar podria ser, per exemple, el camp pers NIF o pers cognom nom. Si continuem baixant, trobarem més informació que ens pugui interessar, com podria ser el camp PLRC vincle codi o PLRC vincle desk. Aquests camps ens informen del vincle de les persones. Què més ens podria interessar agafar? Per exemple, aquests que ens parlen de PLRC cos categor C, PLRC cos categor D, PLRC espcoscat C, PLRC espcoscat D. Aquests quatre camps, que també seleccionem, ens informen de la categoria i l'especialitat de les persones. Els que acaben en C contenen codi i els que acaben en D, la descripció. Altres camps que podem agafar per al nostre exemple poden ser el camp PLPT data inici i PLPT data fi. Aquests contenen la data d'inici i la data del final del darrer punter que està ocupant la persona. Una vegada hem seleccionat els nostres camps, possiblement han quedat en una ubicació que realment no ens interessa. I és que a mesura que anàvem seleccionant, el sistema els ubicava un a la dreta de l'altre. Si volem reubicar-los simplement, els hem de seleccionar amb el ratolí i quan tenim el cursor del ratolí en forma de fletxa blanca, els podem arrossegar cap a la nova ubicació. Una altra cosa que també ens pot ocórrer és que no ens interessi o no ens agradi el títol que té algun d'aquests camps. Els podem modificar simplement entrant a les propietats del camp i canviant una propietat que es diu capçalera. Per exemple, en aquest cas, podem canviar la capçalera del camp pers NIF DNI NIE. Com ho podem fer? Clicant a sobre del camp i, una vegada el tenim seleccionat, entrem a les seves propietats des del botó que tenim a la barra d'eines amb aspecte de maneta i que es diu Propietats. Fent un clic en aquest botó, veurem que a la banda dreta se'ns mostren les propietats d'aquest camp en concret. Aquí podrem veure la propietat capçalera i substituir el text que surt per defecte pel títol que vulguem. Una vegada l'haguem escrit prement el botó Intro, veurem que l'aspecte d'aquest camp canvia. Ja no es diu pers NIF, sinó que es diu DNI NIE. Una vegada hem seleccionat els camps que vulguem, els hem ordenat en funció de la ubicació que volem que tinguin i hem canviat el títol de la capçalera d'aquests camps,
podem executar la consulta per veure'n el resultat. Com ho podem dur a terme? Ho farem fent clic en el botó que tenim a la barra d'eines i que té aspecte d'admiració. Fent-hi clic, se'ns mostraran els registres resultants. A la part inferior dreta de la pantalla se'ns indicarà la quantitat total de registres trobats. Si donem per acabada la nostra consulta, el pas següent serà desar-la, per així poder-la utilitzar en qualsevol altre moment. Hem de tenir en compte que aquesta consulta, quan la tornem a executar, sempre ens mostrarà les dades que ja hi hagi a la taula persona en aquell moment. Per tant, sempre serà informació actualitzada en funció del que hi hagi en el GIP. Per desar la consulta, clicarem el botó que té aspecte de disquet a la barra d'eines. Veurem que es mostra una finestra que s'anomena desament, des d'on podem posar el nom a la nostra consulta de manera que sigui un nom aclaridor per al contingut que ens mostrarà. Aquesta, per exemple, la podem desar amb el nom de persones. Així doncs, l'indiquem d'acord i veurem que automàticament la nostra consulta ha quedat desada amb el nom que hem escrit. Si ens hi fixem, la pestanya que abans es deia consulta ha passat a dir-se amb el nom amb el qual nosaltres hem guardat la consulta que acabem de fer. Si tanquem la consulta per la segona X, veurem que ha quedat desada en el nostre projecte.